Bon dia, comencen a arribar ja els primers canvis de temps. Des de primera hora d'avui de matí ja han començat la jornada amb aquest cel ja mig tapat, núvols alts, també núvols baixos que afectaven arreu de l'arxipèlag i a hores d'ara són més abundants, sobretot a l'illa de Mallorca, a Eivissa i també a Formentera. Núvols que han d'anar més les pròximes hores i és que la zona d'inestabilitat es va aproximant a la Mediterrània. Una bona mostra d'això són les imatges que ens enviaven avui de matí des d'Artà, per exemple, observant aquestes boires enguinxades a les muntanyes. En molts casos és símptoma d'aquest canvi de temps. I també una altra mostra d'aquest canvi és la imatge que ens enviaven avui de matí des de la zona d'Eivissa, observant aquestes ennigulades ja, ennigules baixes, que de moment no deixen precipitació, però sí que a partir d'avui vespre hi ha possibilitat de tempestes. Anem a veure quina és la situació en aquests moments i viatjant cap a Menorca. Aquí, com dèiem, el cel està més destapat, els núvols van d'oest a est, per tant, aquesta illa serà la darrera. Amb l'arribada dels núvols, de tota manera, ja n'hi ha, i la temperatura de 29 graus ara mateix a la zona de Menorca. A diferència d'ahir, per exemple, a Mallorca, quan ja tenien 37 graus, ara mateix no passant dels 31, per tant, una davallada ja que es comença a sentir a l'interior de Mallorca. De totes maneres, la basca encara és ben present avui. I de la zona de Menorca anem cap a Formentera, volen dir, amb 29 graus, també sensació de basca molt acusada en aquesta illa. Però ja ho dèiem, això ha d'anar a menys perquè a partir d'aquesta pròxima nit i sobretot durant la jornada de demà la temperatura anirà cap avall i ho notaran sobretot durant demà vespre i la matinada de dijous. Anem a veure les imatges del Meteosat. Interessants, avui tenim núvols després de jornades amb absència total. Observam aquesta línia frontal. A darrere d'ella arriba l'aire fred i ara mateix està situat a la zona oriental de la península. Ens acostam aquí a nostra per veure un dematí en cel més destapat com dèiem, a Menorca, però amb el pas de les hores es va tapant, observant aquestes ennigulades i atenció a les tempestes que ara mateix afecten la zona sud de Catalunya, Tarragona ara, fins i tot acompanyades de calabruix i amb forts cops de vents. Inestabilitat que, com dèiem, s'ha d'anar acostant. Ho observam amb el mapa isobàric. Aquí tenim aquesta zona de baixes pressions. El nivell de superfície no està molt marcat, aquesta inestabilitat. Per tant, no podem veure massa cosa, però ja ho dèiem. La zona d'aire fred demà migdia s'ha de situar damunt l'arxipèlag. De moment, per avui cap vespre, situació encara amb més estones de sol a Menorca, s'ha d'anar tapant i núvols que augmentaran tant a la zona de Mallorca com també a Eivissa i Formentera. Han simbolitzat aquesta tempesta perquè els ruixats han de començar per ponent. La majoria d'ells que hi haurà entre la península i l'arxipèlag, però a partir d'aquesta pròxima nit sí que ja podrien arribar a la zona de l'arxipèlag. No plourà tot arreu ni molt manco, però qui bon ho faci, aquestes pluges poden ser d'una certa intensitat, igual que demà de matí, demà una jornada marcada per aquesta variabilitat, per estones de sol, però també amb ennigulades que podrien deixar ruixats, ja ho dèiem, de manera puntual podrien ser moderats, no ha de ploure per tot, però qui bon ho faci poden anar acompanyats de tempesta, fins i tot de calabruix i forts cot de vents. Per tant, precaució durant aquestes pròximes 24 hores. Demà també han d'estar atents en aquest termòmetre, se'n va per fi aquesta calorada insuportable i amb una situació de vent molt variable, la baixa pressió estarà situada damunt l'arxipèlag, que vol deixar que tindrem gir ciclònic. Vents del sud a la banda de davant de les baixes pressions i vent del nord a tot el sector occidental. En general tindrem onades entre mig metre i un metre, per tant anirà un poc remoguda la mà. I la situació per les pròximes jornades, per dijous, quedarà en restes d'inestabilitat, tindrem molt de sol, però al migdia poden créixer ennigulades, sobretot a la zona interior de Mallorca. Divendres tindrem domini del sol, temperatures que pugen lleugerament i de manera transitòria, perquè per dissabte el termòmetre vol tornar a baixar, entrarà vent de tramuntana i tornaran a augmentar els núvols. Per tant, ruixats per aquesta pròxima nit i la pròxima matinada. Que vagi bé.